Hola, com esteu? Molt bona vesprada, benvinguts i benvingudes a este programa especial que avui Telesafor els oferís des de la Casa de la Paraula. Estem a la Font d'en Carròs, a la casa on va néixer un dels personatges il·lustres de la nostra comarca, Francesc Ferrer i Pastor. I ja sabeu, evidentment, de qui parle i quina és la seva obra. I si no ho sabeu, segur que en els pròxims minuts l'anem a conèixer en este programa especial que és un poc l'entrada a una altra programació també diferent que avui els oferim, un documental cabut per la llengua que podrem veure avui ací en Telesafor. Però abans que res, vull saludar els primers convidats que ens acompanyen en este programa especial. Pablo Puig, alcalde de la Font, molt bona vesprada. Bona vesprada. Estem en un lloc que s'ha peleat molt, no?, per a poder tindre avui dia. Així és, hem fet molta feina, però bueno, al final jo crec que el resultat és positiu. Cèlia Escrivà, regidora de Cultura, bona vesprada, benvinguda. Bona vesprada, gràcies. Orgullosa, no?, de veure aquest espai que vam inaugurar fa només unes setmanes. Sí, al final, és el que diu Pablo, el meu company, que hem obtès un resultat, i un resultat que podem no només mostrar al poble de la Font, sinó a tota la resta de la comarca, de la comunitat i de qui vulgui vindre a conèixer la figura de Ferrer Pastor o a recordar qui era Ferrer Pastor. Com a societat estem obligats a recordar i a fer perdurar la memòria dels personatges il·lustres, i en este cas ací a la Font era una obligació que tot el que es poguera fer per posar en valor a Francesc Ferrer Pastor es farà, no? Sí, el dic des de primera hora, quan vàrem entrar, nosaltres vam ser dels pioners, no?, en aquella escola que van començar a introduir, no?, en el valencià, i una de les, no?, de les utilitats que teníem era el famós diccionari valencià que va escriure Ferrer Pastor. I que tenim tots a casa. Jo crec que tenim la majoria de gent, no?, que van començar el teníem. I clar, tinguent una persona il·lustre en el poble, doncs creiem, no?, o creiem des de l'Ajuntament, doncs que havíem de fer tot l'esforç possible, primer per adquirir aquesta vivenda, no?, que és on va néixer ell, i després, doncs, per arretre-li un espai on la gent poguera vindre, observar i conèixer tota la tasca que va fer durant tota la seva vida, que no només recordarà el diccionari, sinó tots aquests reculls que ella anava fent en cada espai, en cada lloc, no?, en cada part del territori valencià, per a conèixer cada una de les diferents dialectals que n'hi havia. Perquè hem de destacar que esta casa és diferent al que és la Casa de la Cultura d'ací de la Font d'en Carròs. Este és un museu per a la memòria de Francesc Ferrer Pastor i també per a promoure la llengua, no? En realitat es diu Casa de la Paraula i és la casa on va néixer Francesc Ferrer Pastor. I l'ús que li hem de donar, per una banda, és la part del museu, és a dir, per a recordar i per a saber cada un dels àmbits d'actuació de Ferrer Pastor, no només a nivell lingüístic, tot el legat que va obtenir, sinó el seu àmbit també polític, el seu àmbit també de la dedicació a l'empremta, és a dir, tots els seus àmbits. A més, tenim un espai d'alt, aquesta seria la planta baixa, un espai d'alt, on quan vinguin a visitar tant escolars com associacions, treballaran no només observar el museu, sinó que treballar, és a dir, hi ha una sèrie d'activitats preparades precisament per a que quan tornen sàpiguen més del que sabien quan van entrar en la casa. A més, fora de la casa també tenim un hort que està cultivant-se amb gent del poble, i és un hort de productes, dic valencians, vull dir, de la terra i nostres. I és com, no?, i el pàrquing, que quan no es fa funció de pàrquing, fa funció d'un espai on es fan teatres, on es fan concerts, l'homenatge, és a dir, el sopar estellers, si l'horatge ho permet, es fa al pàrquing, és a dir, que li se dona un ús tant al pati, al pàrquing, a la casa, és a dir, que és la Casa de la Paraula, Ferrer Pastor, però Casa de la Paraula. Avui estem celebrant que tenim aquest espai, però no ha sigut fàcil. No ha sigut massa fàcil, la veritat, que per a poder obrir les portes... Perquè això com comença? Si anarem cronològicament pensant en quin any comença ja... Això comença, doncs mireu, pareix curiós, però tot això comença en Pasqua del 2016, nosaltres entrem al govern en juny del 15, i en Pasqua del 2016 els meus amics i jo estàvem en una caseta i dic, anem a caminar, anem cap al Calvari, no sé què, i passem per ací davant, i dic, xe, i per què no anem a cridar i a interessar-nos a veure? I llavors, parlant amb Cèlia, això que comentem sempre, dic, seria interessant que
tantes voltes que es deia que la casa hauria de ser i fer alguna cosa, i per què no ho intentem nosaltres? Per què no? Perquè abans, bueno, s'havia intentat fer alguna cosa així, però no era res de lo que hem fet fins ara. I parlant, pues això, vàrem començar a tindre contacte amb els familiars, el dic això també, pensant que era la vivenda dels abuelos, dels pares de Francesc Ferrer Pastor. Entonces ahí... Els germans de Francesc Ferrer Pastor i els hereus de tots. Els hereus de cada un. Entonces, clar, així n'hi havia moltes particions i al final havíem d'aconseguir que firmaren tots els propietaris de la vivenda, en tot el que comportava o va comportar en el seu... En aquest moment, ja el dic, van ser diferents reunions amb els diferents familiars durant uns mesos, fins que pues, al final, a l'octubre del 17, pues, per fi vam poder firmar ja l'adquisició i la compra, que la va adquirir en fons propis de l'Ajuntament, i a partir d'ahir es va demanar una subvenció a Presidència a través de restauració de béns immobles, el poder... restaurar, no?, el que era la vivenda original. Perquè han hagut dues fases, la restauració de la vivenda i després la creació de l'espai museístic. Exacte. Primer, quan Pablo parla de, al final s'aconsegueix que tot el món signe i arriba a un acord de compra, clar, això és la primera fase amb el que diu amb uns diners. Clar, aquests diners eren de fons propis municipals que vam adquirir el que era l'habitatge i a la part de darrere hi ha una parcel·la adjacent que també era de la família de 1.000 metres quadrats, que és on ha comentat Celi abans, està la part de l'aparcament i la part de l'hort urbà. I després és quan ja, aprofitant que el 18 va ser el centenari del naixement de Ferrer Pastor, doncs vam iniciar a fer el projecte de rehabilitació de tota la casa, i és el que ens va costar. Sí, en octubre del 2020 s'inaugura diguem que tenim finalitzada l'obra, tota l'obra de dins, però faltava, és a dir, teníem el continent però no teníem contingut. El contingut museístic. I hem hagut d'esperar fins a 3 anys després, que en octubre del 23 ja podem dir que ja tenim la Casa de la Paraula, el Museu Francesc Ferrer Pastor. I enmig de tot això, aprofitant el centenari del naixement de Francesc Ferrer Pastor, és quan se promou també el documental que avui veurem a Telesafor. Exacte. I, bueno, vam aprofitar, és a dir, aquestes coses s'han de deixar. Si no per escrit, s'han de deixar documents visuals. I aprofitem una entrevista que en el seu dia els treballadors de l'antiga Telesafor li van fer a Ferrer Pastor. Per tant, tenim unes imatges en exclusiva de Francesc Ferrer Pastor parlant des de la seva casa de l'Hereta. I aleshores, al voltant d'aquesta entrevista és quan diem que ho hem de fer. I aleshores, amb gent del poble, i es fa un guió, es dirigeix el documental i al final s'obté el Cabut per la Llengua, i aprofitant els centenaris quan s'estrena el documental. Que és el documental que avui veurem ací en Telesafor. Pablo Puig, Celia Escrivà, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la part que vos correspon, per aquest resultat i per haver contribuït en la vostra part a que la memòria de Francesc Ferrer Pastor ací al seu poble estigui almenys un poc més restaurada. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Continuem amb més protagonistes en aquest programa especial que estem fent avui ací a la Font d'en Carròs des de la Casa de la Paraula, la casa natal de Francesc Ferrer Pastor. I anem a saludar a Francesc Ferrer Escrivà. Hola Francesc, bona vesprada. Bona vesprada. Ja per el seu nom i també per el seu aspecte físic, doncs és evident que estem parlant del fill menut, no?, de Francesc Ferrer Pastor. Sí. Quants germans éreu? Tres germanes majors, mos llevem 6, 3 i 3 anys, i jo soc del 1959. Si nosaltres estem en unes sensacions i unes vibracions positives d'estar ací, on va néixer un dels nostres grans, com ha d'estar el fill? Doncs bé, molt bé. Ens parlàvem el 8 d'octubre, que la gent del poble em preguntava si estava content. Indubtablement que és una satisfacció, sobretot perquè és un projecte desitjat pel poble de la Font i benefactor per a la Safor i per a tot el país. I sobretot perquè era la voluntat també de Francesc Ferrer Pastor que el seu llegat quedara a la Font d'en Carròs i a Gandia. Doncs agrada com ha quedat això. Sí, està bé. Varen tindre opció de fer apel·lacions a l'exposició pública del projecte i bé, jo entenc que s'ha hagut de fer una reforma i entenc que els criteris tècnics
sobretot de seguretat i d'instal·lacions, doncs demanen que per a una instal·lació com un museu doncs guardi una sèrie de normatives que a lo millor, i d'espai, la casa és menuda però té bones instal·lacions i té un terreny darrere de quasi una faneca i un quartó que també permet sobretot projecció de futur. Mm. És important que el que avui encetem tinga el futur i la necessitat de continuïtat per a les noves generacions. Ha canviat molt la casa, l'edifici, de lo que era la casa familiar? Perquè aquesta és la casa dels vostres iaios, no? Sí, esta és la casa de ma abuela Regina Pastor Frau, que era de Valldebo, originària de Valldebo, i Vicent Ferrer Moreno, que era originari de la Font d'en Carròs. El seu pare, el meu besavi, fou secretari d'Ajuntament i feia viatges a la muntanya, als pobles d'alrededor, d'Ebo, l'Orxa, etc., als pobles del voltant, per a recollir la informació per a les notaries de Gandia. Estic parlant del 1880-1860. I allí conegué la gent d'Ebo i allí pues, m'abuelo conegué a m'abuela, el que fora, i vam baixar de la serra per a estar un poc més a prop de la costa. I així en la Font d'en Carròs és on... Això era una bodega de venderia de vi. Cal no oblidar que els anys de la filoxera s'acabà el raïm o les parres o els ceps en la safor, que se conreava en companyia de la canya de sucre en altres èpoques i en companyia de la morera per el tema d'almoïnes i la seda i tot tots al vindre el tema de la filoxera començaren a vindre les taronges. Ell portava taronges, Vicent Ferrer Moreno, les portava a Vall d'Albaida i a la zona de la Collà i portava el vi que allí tenien. I això era venderia de vi, també estava a la quadra, perquè ells també, quan venia l'època de la sega de l'arròs, baixaven a la ribera a fer la sega de l'arròs i les colles en aquell moment pues, se movien igual que ara la gent que busca un pervindre i una expectativa de millorar la família i de poder guanyar-se la pataqueta. I així són naix ton pare, fins a quina edat viu així? Ell fins als 6 anys. Francesc Ferrer Pastor naix en 1918, que era l'any de la cucaracha, la grip de l'H1N1, o A1N1, i ell és fill pòstum, naix als 3 mesos de morir el seu pare, de morir m'abuelo. I ell naix així, i en 1924, a 6 anys, tenen que baixar a València, perquè clar, m'abuela Regina Pastor Frau era difícil que poguera mantenir a 4 fills que tenia, i el menut recent nascut, clar, a 6 anys tenia que escolaritzar-los i es portaren a València. Els dos majors ajudaven en casa, anaven al carrer Ambaixador Vic, crec que número 7, on estaven treballaven per a altri. Treballar per a altri era treballar per a una altra persona. En aquest sentit, era la portera de la finca, on al mateix temps pues, cosia i feia les qüestions que feia falta. No? I als 2 menuts, que era Regina, que era la meva padrina, i mon pare es va internar en l'Asilo Romero, que és el Sant Joan Baptista, que ara avui en dia és una universitat de la Iglesia, i allò era una fundació del Marquès de Campo. El Marquès de Campo deixava entrar, sense cap cost, als fills de valencians, que foren orfes o necessitats. Quan els fills dels valencians deixaven alguna plaça, podien entrar altres persones que no foren del territori, per entendre-nos. Mm-hmm. Clar, és de veres que allí reberen una educació de l'època en la qual no podien parlar valencià. Ahí pues, ja està el primer sotrac que té Ferrer Pastor, on s'identifica que en el món de l'ensenyament no poden parlar valencià, fins i tot en el pati estan empenats en doble sentit, perquè els obliga a denunciar-se uns xiquets als altres. Les xiquets i les xiquetes estaven separades, però si l'altre xiquet parlava en valencià li donaven una fitxa i llavors se quedava sense postre. L'últim que se quedava en la fitxa del grup no tenia postre. En aquell moment també, com també podien fer les seves coses, tenien un corralet allí, pues, anaven a furtar-li els ous a les gallines i se feien el postre per la seva banda, o sigui que tot estava compensat. I de fet, la meva madrina, i posteriorment que mon pare, perquè mon pare no volia estar en l'asilo, volia ajudar en casa, perquè feia falta en casa, i ell pràcticament en 8 anys ix, i ma tia Regina en 12. Ma tia ja no parlava valencià, el meu pare per ser llengua materna, ell se sentia més identificat en m'abuela i mantingué el valencià, i després ja ha començat la seva tasca professional d'ajudar en casa, primer en una cristaleria, que això no està publicat, però treballar en una cristaleria a prop de casa, i després en impremta Melià, que estava també en aquell moment en el centre de València,
i començar la seva tasca professional. És ahí on ja diguem que comença la seva relació amb les impremtes i, sí. I on ja comença, per dir-ho d'alguna manera, a treballar al voltant de la paraula, no? Exacte. Abans d'entrar al detall de com era ton pare, vosaltres vau néixer a València, però sí que heu estat també molt vinculats al llarg de les vostres vides així, a esta casa i a este poble. Sí. De fet, nosaltres veníem cada cap de setmana i sobretot en els temps de festes, ja foren d'estiu o d'hivern o de Nadal o com fora. Nosaltres la relació amb el poble no se va perdre per banda de ningú en cap moment. Com era ton pare? Pues bé, és una persona treballadora i que al mateix temps en consciència de territori, de poble i d'identitat. I lo de ser un estudiós de la llengua, com se viu a casa en uns temps en els que no era freqüent això, evidentment? Bé, en casa i en el poble pues, era conegut perquè ell anava quan estava en la tertúlia jugant al truc o on fora, pues, ell ja duia la dèria i en una servilleta, un tros de paper, apuntava les paraules que sentia en el poble. També la fonètica, perquè la meva mare mantenia més la fonètica perquè ella era així, Vicenta Escrivà Peiró, i la conegué així ja major, als 18 o 19 anys, i en casa era un fet normal. En casa entraven llibres i publicacions i revistes en valencià i era un fet normal veure-lo ell treballar. Ell treballava de nit en el diari, en la qual cosa ja estava de corrector, en la meva memòria, i el veies de dia o ja després quan s'estableix en el taller doncs ja era treballar de 8 a 8, de 7 a 8 o 10 de la nit i per les nits corregir o llegir originals i els caps de setmana i els dissabtes que no veníem al poble i encara que vinguérem al poble doncs ell també duia la seva programació molt disciplinada, molt ordenat, molt metòdic, algunes de les qualitats que si no les tens és difícil aconseguir aquesta constància. Francesc Ferrer Escrivà, a banda de parlar amb orgull de la memòria de son pare, també ha estat molt marcat en la seva vida per la professió de son pare, perquè de fet pues, continues dirigint la impremta i has estat molt al voltant de la paraula també. Sí, nosaltres en casa pues, tinguem l'emoció, les meves germanes i jo, d'incorporar-se al taller. Ja tardanament ell és en l'any 83-86, jo ja portava pràcticament des del 74-79, pràcticament o bé fora del temps d'estudi, fora del calendari escolar, o bé ja incorporat per a substituir-lo quan ell es va jubilar. En la qual cosa també el repte d'ell professional era millorar en l'ofici per a poder fer millors llibres, i el canvi tecnològic de la tipografia a l'offset, que també ens va permetre poder, a partir de l'any 83, poder publicar les seves pròpies obres en una tecnologia que era l'offset, que era més econòmica i més fàcil per a publicar més coses. De fet, ell, en el 85, ja publica el Diccionari General, que és la seva obra cimera, com des del punt de vista lexicogràfic. I en aquestes evolucions empresarials que han hagut és el que avui ens porta l'editorial d'Enes, que és la que dirigeixes, sí. No? Sí. Ja per últim, Francesc, tocava, no, això? Tocava sí. que se parle de Francesc Ferrer Pastor, que hi hagi un espai i que perdure en la memòria sí. El llegat de ton pare. Sí, és un exemple al capdavall i és un deute que el poble valencià té en la seva gent, en les seues dones i en els seus homes que s'han dedicat al tema literari o al tema del valencià, no? I sovint patim una memòria, la memòria és curta i l'interregne generacional de la població al final fa que se puguen oblidar testimonis de la memòria recent, perquè estem parlant no fa més de 25 anys, ni estem parlant de fa més de 40 anys que la Font d'en Carròs pugui normalitzar el seu nom del poble, això també gràcies al projecte de les institucions del poble, de l'Ajuntament i del testimoniatge de Ferrer Pastor i de tanta gent. Tenim molts exemples al nostre territori de dones i homes que han treballat per la nostra llengua i la nostra cultura i se mereixen això. Quan entres així, continues veient de la teva iaia, a ton pare? Sí, ve quasi el fumeral i veus el testimoni de la... De la vida. De l'exemple. I te'n recordes de les paraules, te'n recordes de l'androna.
i sé que és difícil. Francesc, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, sé que és molt especial per a vosaltres i desitjar-vos simplement que disfruteu d'aquest espai. Has vist moltes vegades el documental? Sí, i com està en YouTube, és que me tires al tendre i me mates, me fusselles. El fet del que estàvem parlant és que efectivament recordes les habitacions i recordes la distribució, no? Això era una entrada de carro, en la qual cosa allà al fons estava la quadra i estaven l'aca i el cavall allà fora per a tirar del carro o per a llaurar la terra, i aquelles paraules que se perden, com és l'androna o com és el sever, que avui no se coneix, o com és el buc de l'escala, que també se perd. El sever és la micronomina de l'època, és el derivat de la cíbar en castellà, que és el derivat de la xavara, que és l'aloe vera. Amb la qual cosa tenies totes les solucions biològiques i integrals a casa. I l'anècdota al capdavall, evidentment, és la satisfacció de veure que això es pot continuar transmetent a les noves generacions amb totes les millores que tecnològicament fan falta, però sense oblidar veritablement l'arrel d'on venim, on estem, i sobretot pensant en el futur. Les noves generacions, el nostre poble se mereix l'orgull de sentir-se valencians i d'un llegat històric que des de 1238 hem heretat i que no se pot perdre. Imagina que hauràs vist moltes vegades ja el documental, però avui el tornaràs a veure també, veritat. Pues moltes gràcies, serà un plaer i poder-lo compartir també en tots i totes i convidar a que vingueu al Museu de Ferrer Pastor. El diumenge farem també una visita guiada per alguns amics i contínuament és una satisfacció tornar a la Font d'en Carròs i poder-ho presentar a tots aquells que ho voleu descobrir, que és tan important descobrir-ho perquè no se coneix, com podeu assaborir-ho perquè ho coneixeu. Continuem amb més testimonis en este programa especial avui en memòria de Francesc Ferrer Pastor, a la casa on va néixer, a la Casa de la Paraula, aquest espai que s'acaba d'inaugurar ací a la Font d'en Carròs, i donem la benvinguda, en este cas, a una altra filla, Carmen. Hola, Carmen, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Carmen Ferrer Escrivà, que jo imagino que també ha dut sempre amb molt d'orgull el nom de son pare. On estàs ara mateix, que hi havia abans, ací? Ací, la cuina. La cuina. Per ací teníem la cuina. Sí, la cuina. Perquè la casa està molt canviada, no? Molt, molt canviada. Jo, xic, és el que toca. Sí que estan les habitacions, aquesta habitació i aquella habitació, són originals, però lògicament. I la veritat és que la reforma que han fet a mi m'ha agradat molt, perquè realment donen... te dona la imatge de tot el que el pare ha fet per la llengua i per la cultura del nostre país. Imagina que com a fills dueu precisament amb orgull això que acabes de comentar, no? De que per fi ja tocava. Sí, la veritat és que sí. De tota mena, la Font d'en Carròs, el pare sempre li ha reconegut en vida, l'ha estimat, perquè el pare, encara que ell, clar, va néixer a la Font, però molt petit, la iaia en el reste de fills se n'anava a València. Però ells sempre venien. La iaia també va mantenir la casa i vindre al poble. I ell, aquesta arrel, a més a mi sempre ens ha dit, les arrels vostres no les podeu perdre mai. Per a ser persones, teniu que estimar la vostra llengua, la vostra arrel, la vostra cultura. I això és un dels pilars que a mi el pare sempre m'ha deixat. Aleshores, ara veus això, tot un reconeixement a el que ell en vida ha fet, i és un gran orgull. Perquè a mi també m'ha sorprès molt que a 6 anys van haver de marxar a València per les circumstàncies de la vida, que ja ens ha contat el teu germà, però sempre este vincle amb la Font. De fet, ta mare també és de la Font. Ma mare de la Font, és casa amb una dona de la Font, lògicament, està amb ma mare, jo sempre la porto... És ta mare? Sí, és la mamà. Va faltar molt jove, realment, però... ell, la Font era la Font, i ell alguna vegada va dir, a mi m'hauria agradat que hagués nascut a la Font, tal. Jo, a València, em diuen, tu d'on eres? I jo diria, de la Font d'en Carròs, perquè en aquella època, clar, si parlaves valencià és que eres de pueblo i eres despreciat. Entonces jo al ramat diria, d'on eres tu? Jo de la Font d'en Carròs, de la Safor, la comarca de la Safor. Ah, i això on està? La comarca de la Safor. Ah, vale, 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 vale.
Perquè si heu passat molt de temps, també, no? I els estius es recorda sempre vindre així, la iaia estava així, veníem els cosins, cadascú en unes temporades, a vegades coincidien tots, a vegades no, i passàvem així l'estiu. Mm. Tot allò era l'hort, teníem primer, estaven les llimeres, un hort més menut, i després ja estava l'altre en taronges i això, i vamos, tots els estius a la font. I ja després de major, en el pare el cap de setmana a la font. A la font i a la font. I encara que no fos la teua primera professió o formació, per dir-ho d'alguna manera, també la paraula i el valencià ha estat present en la teua vida, no? Sempre ha estat present en la meva vida. Jo vaig treure els cursos de professora sense dir-li igual pare, ni res, en aquest aspecte sí que érem un poc especials, i vaig estar donant classes de valencià de la Junta Qualificadora a metges, infermeres, en l'època aquella que la gent trobava la dificultat de poder parlar en valencià i que mos entenguera els sanitaris, i vaig estar donant els cursos durant una sèrie d'anys i col·laborant també en els exàmens de la Junta. Mm. Però quan, això ja fa anys. Sí. Quan preneu consciència del valor i la trajectòria de ton pare? Quan observeu que dius el que està fent mon pare és molt gran? Jo no sé si arribeu en algun moment quan ja comença a estendre's el vocabulari este que tenim tot el món a casa, en quin moment és quan dius... És que el pare, almenys a mi, sempre ha sigut la llengua, el vocabulari, el treballar per la llengua, el parlar per la llengua. Entonces, aleshores, havien reunions en gent de valencià, anaves a pobles que li feien un homenatge, que li feien un reconeixement, i entonces, almenys en mi ha sigut una trajectòria de vida que diu, sí, el pare, pues per a mi el pare ha sigut, mira el que dic, quasi abans era la llengua que els fills, diguem, és a dir, ell, això era el seu món, no és que mos deixara de gaire, però entonces és algo que sempre has vist que era molt important pel poble, era molt important per a la meua llengua, i per tant no he dit, ai, és que ara és algú mon pare, no, és que per a mi sempre ha sigut una persona molt representativa en la llengua. Sánchez Guarner, Vicent Andrés Estellers, és a dir, de menuda jo els he vist sempre. Quan jo vaig nàixer, Vicent Andrés Estellers, tinc una poesia que va dedicar en aquella època, sabíeu, s'imprimia el naixement i totes aquestes coses, i jo en tinc una que em va dedicar Vicent Andrés Estellers perquè era molt amic de mon pare. Llavors, aleshores, no sé, mon pare era molt important en el poble, en el país, no és, ai, mira, sí, ja ho és, no, sempre hem amat que era rellevant per a la nostra llengua. Què diria Francesc Ferrer Pastor si ens vegera ara? Ui, mare meva, estaria més feliç, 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 uf, si ja era feliç quan li feien els homenatges així en el poble i això, pues això, veure aquesta casa, uf, mare meva, tornava a reviure. Estaria molt feliç, molt feliç. I què has sentit quan t'hem cridat, quan t'hem comentat que estàvem preparant aquest programa? Un orgull, total, un orgull. Un gran orgull, i donar-vos les gràcies perquè és una oportunitat que la gent conega qui va ser Francesc Ferrer Pastor, quina és la seva comarca, que és la Safor, quin és el seu poble i què és la llengua del nostre país, i més ara, que no la tenim tan fàcil de moment. Jo tinc molta il·lusió que es torni a veure de nou este documental que avui anem a emetre així a Telesafor. Què sentiu vosaltres quan vegeu el documental? Una nostàlgia i una alegria de veure que el tornes a escoltar en l'entrevista que li varen fer ahir en l'Hereta, en el seu despatxet de l'Hereta, i te dona una nostàlgia i una alegria i una estima que sempre li han tingut, que és clar, és el pare. El que jo l'estime no té importància. La importància la té que la gent l'estime a ell per tot el que va fer per el país. Carmen Ferrer Escrivà, moltíssimes gràcies per sumar-se també a este homenatge. A vosaltres, gràcies. I per a completar este programa especial que avui estem fent així a Telesafor des de la Casa de la Paraula, anem a donar la benvinguda a dos persones, dos joves, que estan acostumats a estar a l'altre costat de la càmera, però avui són protagonistes perquè, en certa manera, formen part de l'equip
que va fer possible el documental que anem a veure a continuació. Som Carles Sánchez. Hola, Carles, bona vesprada. Bona vesprada. Tu eres el director d'este documental. I tenim amb nosaltres també a Marina Fuertes. Hola, Marina. Hola. I tu eres la productora. Bueno, com va sorgir això de fer un documental? Perquè tu, en el teu cas, Carles, eres d'ací, de la Font. Correcte. I un documental en memòria de Francesc Ferrer Pastor, o sigui que l'inici ja el tenies fàcil, no? Exactament. Pues, a veure, el primer contacte que nosaltres tenim amb l'Ajuntament va ser a través d'un projecte personal que tenim Marina, jo i uns altres companys de la universitat, perquè nosaltres venim d'estudiar en el campus del Grau de Gandia, de la UPB, i estàvem buscant finançament per a poder realitzar el projecte documental, que és aquest, que és L'últim brigadista, i van vindre buscant finançament a l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. Arrel d'ahir fem un primer projecte amb ells, que també és un documental que s'anomena Memòria, i a l'any següent ells són qui es posen en contacte amb nosaltres per a dur endavant el projecte del documental sobre Francesc Ferrer Pastor, que posteriorment decidiríem el títol del documental com a Cabut per la llengua. O sigui, que vosaltres no era la primera opció, la de vindre així a fer el documental de Francesc Ferrer Pastor, però després, per circumstàncies, acabeu fent este documental. I com ha sigut un poc el procés? Ha costat molt? Vam estar prou mesos ideant també, perquè des que ens van contractar l'Ajuntament van haver una recerca de documentació a través de tots els llibres que ens van poder deixar, el guionista va fer una recerca molt gran i a partir d'ahí, i junt a l'entrevista de Gandia Televisió que ens van deixar, vam elaborar el guió definitiu. Perquè així, en este procés, ja no només en el vostre treball, sinó en tot, ha tingut molta vora una persona que malauradament ja no està entre nosaltres, ha sigut company de tasques periodístiques a Gandia Televisió, antigament a Telesafor, i és Ferran Millet. Ell també d'alguna manera és un gran impulsor, no?, de tot això que avui estem celebrant. Sí, de fet, arrel de que Ferran ens cedeix a l'Ajuntament l'entrevista inèdita que Ferran i junt amb uns companys de Gandia Televisió o de Telesafor van realitzar en el seu moment, en el 94, nosaltres hem pogut donar-li forma al documental, perquè aquest ha sigut l'eix vertebrador, no?, i conductor de tot el guió, no? I després, amb la realització de les entrevistes que hem fet a membres de la família, catedràtics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i altres persones que apareixen al documental, hem anat complementant la informació d'esta entrevista base, diguem. Quants anys teniu vosaltres? 30. O sigui, i jo 29. O sigui que molt joves, era el primer gran documental d'envergadura que s'enfrontàveu? Bueno, primer vam El últim brigadista, però em referís que en este documental sí que rebeu el primer premi, no? Sí. Sí, sí, això sí. Que me'l mostres, este premi. Este premi quin és? És del Festival de Cinema de Ciutadà Compromès, el vam rebre en novembre del 18, i pel documental de Cabut per la llengua. I quan te criden i te diuen que vos han donat un premi, què vau sentir aquest dia? Satisfacció. De fet, vull dir, mos vam enterar allí. A nosaltres ens criden i ens diuen que si el document podia participar en el seu festival, nosaltres decidim que sí, junt amb el vistiplau de l'Ajuntament, el presentem, i va ser allí, en la gala que es va celebrar a València, no recordo on, i és allí on ens enterem que ens donen el premi, vaja. Lo de Cabut per la llengua, ja m'imagino per on vindria, no?, la composició del nom. De fet, el títol del documental, Cabut per la llengua, el xival propi Francesc Ferrer Pastor, en l'entrevista que hem comentat, realitzada per Ferran i els companys de Telesafor, que ell diu expressament que volia que el recordaren com a un cabut de la llengua.
Pues sí, és el documental que anem a veure avui ací a Telesafor, un documental que ha creat este equip que dirigís Carles Sánchez, amb Marina Fuertes com a productora i imagine que molta altra gent, perquè evidentment per aquests treballs fa falta molt de treball. Pues felicitats per el que haveu aconseguit i el que anem a fer ara mateix és disfrutar del vostre treball. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Pues ara sí, en Telesafor, Cabut per la llengua, en memòria de Francesc Ferrer Pastor.